Com ens movem pel campus virtual? El Moodle és la plataforma del campus virtual que fem servir a la Universitat Rovira i Virgili. Amb aquesta eina es poden gestionar matèries, qualificacions, crear debats, penjar-hi recursos, etc. Abans d'accedir-hi, ens agradaria ensenyar-te d'on sorgeix. El Moodle és un programari de codi lliure que crea entorns virtuals d'ensenyament i aprenentatge. El projecte va ser iniciat per l'australià Martin Dougiamas l'any 2002 i fins a dia d'avui ha aconseguit reunir i implicar una gran comunitat internacional d'usuaris, programadors, desenvolupadors i traductors, de tal forma que actualment té aproximadament 142 milions d'usuaris registrats i està traduït a més de 100 llengües, inclòs el català. Per començar, t'ensenyarem com accedir al teu espai dins del campus virtual. Per fer-ho, t'has de situar a la pàgina web de la universitat, www.urb.cat, desplegar el menú de dreceres situat a la part superior dreta de la pantalla i escollir Campus Virtual. Si ho prefereixes, pots accedir directament a través de l'adreça www.urb.cat/campusvirtual. Un cop ubicats al lloc web del campus virtual, trobem diversos espais. A la part esquerra de la pantalla trobaràs el blog Necessites ajuda, el que podràs fer servir sempre que tinguis dubtes sobre el teu nom d'usuari i contrasenya, com canviar o recuperar la teva clau d'accés, consultar les preguntes freqüents, accedir als manuals d'ús o contactar amb el suport del campus virtual. A la part central es troben algunes notícies destacades, un vídeo de benvinguda per als nous alumnes i les indicacions per poder-se descarregar l'aplicació del Moodle als dispositius mòbils. Per últim, a la part dreta de la pantalla trobem el blog Inicia sessió. Per validar-te dins del campus virtual, hauràs de fer servir les dades d'accés oficials de la universitat. El nom d'usuari es forma a partir del DNI, NIE o passaport. La contrasenya d'accés inicial es crea a partir de la teva data de naixement, amb el format dia, guió, primeres 3 lletres del mes de naixement en mayúscula, guió i els 2 darrers números de l'any de naixement. Et trobes a la pantalla Inici del campus virtual. Al centre de la pantalla trobaràs la relació d'aules virtuals a les quals tens accés, ja sigui amb rol de docent o amb rol d'estudiant. Aquest últim supòsit pot ser el cas de les aules de formació del PDI o els espais que habiliten alguns departaments. A través del desplegable de la part superior podràs accedir als espais d'assignatura dels 2 cursos acadèmics anteriors. Com pots veure, hi ha algunes aules que apareixen en color gris. Això vol dir que es troben ocultes per als estudiants. Tu podràs fer visibles aquelles en les que tens rol de docent un cop ho consideris oportú. Serà en aquest moment quan apareguin de color vermell i, per tant, estaran disponibles per als teus estudiants. A l'extrem esquerre superior trobaràs sempre una icona per mostrar o ocultar la capsa de navegació. A través de l'enllaç tauler, pots editar l'ordre d'aparença de les aules a l'espai central de la pantalla. A través de l'enllaç calendari, accediràs a la planificació mensual i a través de l'enllaç fitxers privats, accediràs al teu espai privat d'emmagatzematge de fitxers, al qual només tu tindràs accés. A la banda dreta de la pantalla trobaràs els blocs. Aquests es poden editar, tot i que normalment sempre hi apareix una visió mensual del calendari i el pla de treball.